oferta, que és el del govern. Jo crec que hi ha dos o tres factors. Un, una excepcional incomprensió mútua profunda. Tornem a la conllevança d'Ortega. De Sanya. Allò, si no hi ha més remei, doncs anem junts, però vull dir, tampoc. Ara, clar, ells són més forts que nosaltres. Això és una cosa que està clar. Però és que nosaltres som lo suficientment quasi forts per fer la guitza permanentment. És aquella pedreta que tens a la sabata que no hi ha forma de treure-la. Llavors, el que li passa a Madrid, aquest tradicional no entendre de Catalunya, perquè en el fons creuen que molts que parlem català per fotre'ls i per molestar, per posar-los... No, vull dir... Et diuen, però gent sense cap malícia, però per què no parlem castellà? I així ens entenem tots i aquestes coses, no? Hi ha que ells no s'esperaven aquest esclat. Però clar, i això el Juliana ho té molt pamat, la finura política no és consustancial a la política de Madrid, perquè és una política feta des del cardenal Cisneros amb canons. Us recordeu aquella frase, aquests són els meus poders, assenyalant els canons. Vull dir, ells no tenen aquesta necessitat de florentinisme, d'italianització de la política. I gent capaç d'entendre, i només, precisament, un gran espanyolista seria el que voldria salvar la unitat d'Espanya. Com? Afluixant les lligadures. Això és el que li diu a Pujol. Llavors, però això ho han de fer. Les lligadures no les podem afluixar nosaltres, les ha de fer ells. Jo, per exemple, ara trobo a faltar una persona que tots vosaltres coneixeu, que és el Rey Miñón. La Constitució actual, que ara és un batibull, però si els redactors de la Constitució, de l'article 1 i 2 de la Constitució, malauradament alguns ja morts, poguessin parlar, dirien què van voler dir. I l'expressió, les nacionalidades, que vull dir que és una troballa semàntica, era precisament per donar canxa, donar espai a això. I clar, per això s'ha de ser intel·ligent i generós. Això no vol dir ser covard. És que, clar, aquest madrilenyisme entén que la negociació, la ponderació, és covardia. Vull dir, un gran espanyolista hauria de ser dialogant i generós i intel·ligent. I jo crec que aquí és el que estem trobant a faltar. Freddy. Estic d'acord amb això. Penso que és la resposta que li dona Pujol.